molts anys a Catalunya els pagesos van trobar una soca d'arbre a terra prop del dia de Nadal. Dia 8 de desembre, la Puríssima celebrem. Porteu la soca a casa i a la cuina la posem. Què farem d'aquesta soca? Un bon foc que ens pot donar Posem-li una manteta. i donem-li de menjar. Què farem d'aquesta soca? Què farem d'aquest tió? Li donarem molta teca. Blat, garrofa i carbassó, amb la barretina al cap, tapat amb la manta, espantava el gat i tot s'ho endrapava. 16 dies s'han passat i la soca s'ha engreixat. Van reunir a la família i també va venir el gat. Què li passa a aquesta soca? S'ha engreixat com un tabal, Ja no passa per la porta. deu ser plena de regals. Què farem d'aquesta soca? És la revetlla de Nadal, Què farem perquè s'aprimi? donar-li un cop de pal. Els pagesos ho van fer, vet aquí quina sorpresa. La soca d'aquell bosquet els cagava figuretes. Varen cantar la cançó que sabien del tió i la soca va cagar neu, l'escava i torró. Els nens s'emocionaren i continuaran picant a veure si aquella soca els donava algun regal. I guaita, quina meravella, la soca tornar a cagar. Els donà llaminadures i joguines per jugar. Tronc de Nadal, caga figues i vi blanc. No cagos arengades, que són molt salades. Caga torrons, que són més bons. Caga tió, avellana i torró. Si no cagues res, un bon cop de bastó. Ara el dia 24 els infants van amb un pal per fer cagar la soca la nit abans de Nadal. Aquesta és la història d'un tió trobat al camp que cops de bastonades feia regals als infants.